Al principi va ser com molta sorpresa i una mica de cautela, perquè a la meva família hi ha antecedents familiars d'un tipus de distròfia muscular que només afecta nens, i llavors al principi era com, he de saber el sexe del bebè, llavors quan vaig adonar-me que estava embarassada, em van programar immediatament una biòpsia per saber quin seria el sexe del bebè, i quan finalment van confirmar que era una nena, supercontents, una alegria immensa. Doncs molta alegria, perquè era un embaràs molt desitjat, el segon embaràs, perquè jo tinc una nena que ara farà 6 anys, i el primer moment, quan vaig veure que el test era positiu, va ser una alegria. Després, quan em van fer l'eco, va ser una sorpresa, perquè em van dir que venien dos embrions, dos sacs diferents. Inicialment van ser les típiques nàusees de les primeres setmanes, i després és que realment no vaig tenir cap problema i vaig viure un embaràs superpositiu, me sentia supercòmoda, i realment ho recordo com una de les millors etapes de la meva vida, tant a nivell físic com emocional. I símptomes tots els del món, perquè de seguida vaig tenir símptomes gastrointestinals, perquè tenia una panxa molt gran, però ho vaig saber portar bé. Quan em vaig quedar embarassada estava treballant i a la vegada estava estudiant un màster. I llavors suposo que per l'estrès i tot plegat em va pujar molt la tensió i em van donar de seguida la baixa laboral. Llavors sí que vaig fer un canvi radical, a part de dedicar-me només a estudiar el màster, em vaig dedicar a mi. Anava cada dia a ioga, vaig llegir un munt de llibres sobre maternitat, sobre criança, i vaig anar a cursos de tècniques de relaxació, de lactància materna, que em vaig formar molt. Una mica sí, perquè tenia una nena petita que ja no podia agafar en braços, m'havien d'ajudar, la feina la vaig haver d'adaptar de vegades per poder treballar des de casa, per no excedir-me en venir cada dia a l'hospital, i l'últim mes sí que el vaig fer des de casa perquè pràcticament no podia ni caminar. Com tenia la tensió elevada, em feien controls periòdics, el sucre també va sortir una mica alterat i m'anaven fent proves també de glucosa, i després intentava cuidar-me bé l'alimentació, controlar-me el pes que no pugés massa. Em van fer una cesària per la col·locació dels bessons, ja que un d'ells, el que estava baix, estava en posició transversa, amb la qual cosa era inviable un part autòsic, que hagués corregut risc la vida d'ells i la meva, i vam decidir fer una cesària programada. El fet dels factors de risc que tenia i que les últimes setmanes la meva filla no estava creixent, va fer que la meva ginecòloga decidís programar-me la inducció al part. Primer sí que vaig intentar posar en pràctica les eines que havia après. Respiració, amb valor, em recordo que vam portar el valor de casa per a començar també a reduir una miqueta els dolors, i després ja quan les contraccions van ser més fortes i els dolors una miqueta més aguditzats ja em van baixar baix a la sala de parts. En aquell moment només volia que em posessin l'epidural per a tractar de reduir una miqueta tot aquest dolor que sentia. Tinc molt bon record perquè tot i ser un part instrumentat de cesària, el meu marit va poder entrar a mi dintre del quiròfan, amb la qual cosa vaig estar acompanyada en tot moment. Tot l'equip mèdic d'infermeria i llevadores van estar molt atents a mi i al meu marit. Jo sempre el recordo com dividit en dues parts. La primera i l'última, que va ser així com respectat i que realment ho vaig viure d'una forma intensa i molt bonica, i la del mig, que va ser com més medicalitzat, que hi havia com risc i hi havia molts ginecòlegs i molt professional al meu voltant, que realment va ser la part menys positiva. Doncs després de la cesària, bàsicament va ser la cura de la ferida quirúrgica, perquè no deixa de ser una operació, però la veritat és que va cicatritzar molt bé. Em podia moure bastant bé, amb els analgèsics la veritat és que el dolor estava controlat i no podia agafar la nena petita, però amb els bessons no vaig tenir cap mena de problema. El que més em va agradar de la maternitat quan vaig tenir la meva filla és que van respectar molt el vincle, i van marxar tots els professionals i ens vam quedar la meva parella i jo amb la meva filla. Vam estar un moment a soles, el contacte pell amb pell. La lactància afavoreix molt que el sangrat sigui més adequat, que realment la matriu vagi tornant al lloc de forma més fàcil, i llavors tenir els cuidados habituals, però tampoc no més cura o més por de la normal, és a dir, que tampoc no vaig fer res especial. Doncs li diria que la gaudeixi molt, perquè tot i no ser un part vaginal, jo crec que es pot convertir en una experiència increïble que no oblides mai, perquè pots estar igualment amb la teva parella, i inclús hi ha la possibilitat que els pares puguin fer cangur un cop han nascut els nens. Tot i ser una intervenció quirúrgica, pot ser molt maca.